El gran viatge de l'Estel pel sistema solar. Hi havia una vegada una nena molt curiosa que es deia Estel. A l'Estel li encantava mirar el cel de nit, comptar estrelles i imaginar que volava per l'espai. Una nit, mentre mirava la lluna des de la finestra, va escoltar un sorollet suau. Davant seu va aparèixer una nau platejada. «Hola, Estel», va dir la nau amb veu amable. «Vols fer un viatge pel sistema solar?» «Sí», va dir l'Estel emocionada. «Vull conèixer tots els planetes». I així, ben asseguda, la nau va enlairar-se. Primer van volar molt a prop del Sol, que brillava fortíssim. «El Sol és una estrella gegant que ens dona llum i escalfor», va explicar la nau, «però no ens hi podem acostar massa». El primer planeta que van visitar va ser Mercuri. «És el planeta més petit i el més proper al Sol», va dir la nau. «Allà feia moltíssima calor de dia i molt de fred de nit». «Quin planeta tan extrem», va dir l'Estel. Després van arribar a Venus, envoltat de núvols espessors. «Venus sembla brillant i bonic, però és el planeta més calent de tots». L'Estel va assentir amb el cap i van continuar el viatge. Tot seguit van veure un planeta blau i verd que girava tranquil·lament. «És la Terra, casa teva», va dir la nau. L'Estel va reconèixer els oceans, els boscos i les muntanyes. «Aquí hi ha persones, animals i plantes. Aquí hi ha vida». De sobte, l'Estel va veure una bola blanca que girava al voltant de la Terra. «Aquesta és la Lluna», va exclamar. «És un planeta?» La nau va somriure. «No, Estel. La Lluna no és un planeta, és un satèl·lit. Els planetes giren al voltant del Sol, però la Lluna gira al voltant de la Terra. La Lluna ens acompanya a la nit i il·lumina el cel». L'Estel va entendre-ho i va saludar la Lluna abans de marxar. El següent planeta va ser Mart, de color vermell. «És el planeta vermell», va dir la nau. «Fa fred i hi ha molt de pols. Sembla un planeta aventurer», va dir l'Estel. De cop, un planeta enorme els va tallar el pas. «És Júpiter, el més gran de tots. Tenia una tempesta gegant i moltes llunes girant al seu voltant». «Quantes llunes?», va dir l'Estel sorpresa. Més endavant van veure Saturn, amb uns anells brillants. «Sembla que porti un barret», va riure l'Estel. Després van arribar a Urà, de color blau verdós. «Aquest planeta gira de costat, com si estigués jugant», va explicar la nau. L'Estel va riure en veure'l tan estrany. Finalment, van arribar a Neptú, el planeta més llunyà. «Aquí bufen vents molt forts», va dir la nau. «És el planeta del vent», va dir l'Estel. «Ja és hora de tornar a casa», va dir la nau. En un instant, l'Estel era de nou al seu llit. Va mirar el cel, va veure la lluna i va somriure. «Ara sé que no tots els cossos del cel són planetes, però tots tenen un lloc especial a l'espai». I aquella nit, l'Estel va somiar amb estrelles, planetes i molts viatges més. I conte contat, conte acabat. Si us ha agradat, no oblideu de donar-li al polze i subscriu-te per no perdre cap conte.